Hola, soy el Gonza y aquest grup està format per l'Antonio, que és l'historiador, per el Nico, que és el programador, per l'Adrià, que és el productor, i per mi, que sóc el Guillem, que sóc el cartògraf dissenyador. I hem fet el treball sobre el cementiri jueu. Veuen totes les làpides, segons el recorregut del robot, i sempre li donen la cara al robot, i hi ha uns quants noms cèlebres, com el de Franz Kafka, el de Víctor Caro, aquí el David Oppenheim, David Gans, i aquí la José Salomón. Fent el nostre programa. Thank you.